Per mi el treball social simbolitza fer créixer la societat a partir d'acompanyar les persones en les seves situacions de crisi i no de crisi, tant a la infància, a tercera edat, com a totes les dificultats que puguis tenir. Bueno, el trabajo social para mí significa ponerte en la piel del otro y sentir lo que siente, sin juzgar a esa persona. És una professió que ens permet, a través de la relació amb les persones, crear noves oportunitats de creixement i noves oportunitats de canvi. Per mi significa posar algú de mi també en l'altre i que l'altre pugui també sumar, ajudar els altres, cuidar i estar pendent d'allò que necessiten, no? Per mi el treball social és tot aquell treball que dediques als altres, tot aquell treball que està fet en funció de millorar les condicions de vida de les altres persones. Jo crec que la professió del treball social és una professió que pot canviar el món i que pot ajudar les persones que estan en exclusió social i més necessitades, que requereixen de la nostra ajuda.